Amb la proximitat de Tots Sants, el cementiri municipal obrirà les seves portes de manera ininterrompuda de 9 del matí a les 8 del vespre fins l'1 de novembre. A més d'ampliar l'horari, també s'ha previst un increment de serveis basat en la previsió d'arribar a les 8.000 visites en aquestes dates. D'altra banda, per facilitar l'accés al cementiri de les persones que fan servir transport públic, entre el 30 d'octubre i l'1 de novembre hi haurà un servei especial d'autobús per hora amb les dues rutes de Vilabús. Des de l'avinguda de Can Palmer sortiran a 11:15 i des de la Riera de Sant Llorenç 30 minuts més tard. L'oferta es completa amb els busos que habitualment fan el seu itinerari per la carretera i que tenen parada propera al cementiri.